Li fas entrega del bastó de comandament en segona legislatura. Per supost, amb molt de respecte. Prioritàriament li pregaria que el seu ús fos en la igualtat i el progrés de tots i cadascú de la Vilavella. Com que així ho esperem, el suport del meu grup des d'avui el té a la seva disposició per ajudar i per aportar-ho a terme. Corporació Municipal, senyor secretari interventor, familiars, vilavelleres, vilavellers, amics tots. Bon dia i benvinguts a la Casa de la Vila, la vostra casa, la casa de totes i tots. Moltes gràcies per la vostra presència en la constitució de la 9a Corporació Democràtica de l'Ajuntament de la Vilavella. En primer lloc, vull agrair les paraules de la presidenta de la taula, Carmen Sales. El passat dia 22 de maig, lliure i democràticament, el poble de la Vilavella va elegir els seus representants en l'Ajuntament. Dones i homes que avui adquirim un compromís ferm de treballar per a millorar el benestar i la qualitat de vida en el nostre poble. Vull agrair l'alta participació de les passades eleccions municipals i autonòmiques, que demostren la maduresa democràtica i el nivell de compromís de la ciutadania de la Vilavella i que legitima la composició política de la corporació municipal. Agraïx moltíssim la confiança depositada novament en l'equip de govern que vaig a presidir i els assegure que seguirem treballant de valent per aconseguir que la Vilavella siga un poble pròsper i amb futur. Gràcies, moltíssimes gràcies. El jurament, per tercera vegada com a alcalde del meu poble, és un honor per a mi i per a la meva família, i també una responsabilitat molt gran, que assumix amb molta il·lusió i vocació de servici públic. Vos assegure que totes les capacitats que Déu m'haja pogut donar les ficaré al servici i benefici del meu poble. Vos demane perdó i comprensió per aquelles qüestions que no puga o no sàpia resoldre. L'Ajuntament està obert a totes i a tots, i jo sóc l'alcalde de totes i tots, dels que han votat l'opció política que jo represente i d'aquells que han triat altres opcions. Teniu la seguretat que s'atendrà a tothom per igual. Permetiu-me que avui, en la presa de possessió de la Corporació Municipal de la legislatura 2011-2015, faça públiques dues qüestions. La primera, com a alcalde de la Vilavella, renuncie al sueldo que tinc en l'Ajuntament i cobraré, com ho fa la majoria de regidors, per assistències a plens i comissions.
Segona, l'equip de govern que presidisc impulsarà el nomenament del nostre patró Sant Sebastià com a alcalde honorífic de la Vilavella. La Vilavella és un poble de gent treballadora, honrada, acollidora i lluitadora. Els darrers anys s'han fet realitat molts equipaments culturals, esportius, socials i d'espais de ciutadania que eren necessaris al nostre poble. Actualment estem patint una greu crisi econòmica, però treballarem més per aconseguir les subvencions necessàries de les administracions estatals, autonòmiques i provincials per fer realitat tots els equipaments i infraestructures que ens fan falta per a que la Vilavella siga un poble de referència a la nostra comarca, a la nostra província i a la Comunitat Valenciana. A més, des de l'Ajuntament ficarem tots els mitjans possibles per resoldre el greu problema de l'atur, mitjançant la preparació de memòries de l'INEM i del Servet, l'ampliació dels mòduls del taller d'empleo i també destinant recursos propis de l'Ajuntament. Estic segur que l'esforç, dedicació i treball de la corporació municipal, conjuntament amb el de tot el poble, farà possible que aconseguim totes les fites que ens proposem i que ens mereixem. És fonamental estar units i de segur que amb l'ajuda de Déu i la protecció del nostre patró, Sant Sebastià, aconseguirem el millor per al nostre poble. Moltes gràcies, visca Sant Sebastià, visca la Vilavella!